Avui ens acompanyen el Rafel i l'Ester, qui ens confessa que va curta de son. Deu tenir a veure amb la petita Gala, de 5 mesos, que per contra dorm tot el dia. La seva germana, l'Adriana, és una futura periodista i ballarina. Ella serà el motor de la ruta d'avui, que comença pels carrers de Torroella de Montgrí. Bon dia, benvinguts al Museu Mediterrani Can Quintana. Poden tocar botons, veure pantalles, olorar olors, sentir sons. Aquí l'Adriana pot pujar en aquesta escala i veure diferents espècies d'aus. Aquest és un museu únic que us convida a aguditzar tots els sentits. L'Adriana, curiosa com és, ha pogut escoltar la música de l'Alguer, olorar les aromes de la Mediterrània i tocar tot el que li ha vingut de gust. Una bona manera perquè els nens descobreixin el seu entorn. Fins i tot els més petits, oi, Gala? Hora de pujar al cotxe. Travessar un bocí de paisatge empordanès i agafar forces. Propera parada al Port de l'Estartit, equipats amb els barrets pels nens i la biodramina pel Rafel. Els camps ja estan a punt per fer-se a la mar. Hola, soc l'Adriana Camps i avui anirem a una excursió que anirem amb el Nautilus. Adriana, gràcies per la crònica. El Nautilus té diferents itineraris. L'ideal per observar corbs marins i tota mena de fauna és el que passa per les Illes Medes. Hi ha dofins? Sí, però no sempre. Descobrir el fons del mar, fer una becaina i tornar cap a terra ferma. Encarem el final de la ruta canviant la sal del mar per uns artesans molt dolços. Benvinguts a les nostres noves instal·lacions. Entreu, si us plau. Teniu ganes de veure com fem el gelat i de poder-lo provar? I tant, Molt bé, moltes doncs ganes. us posarem la roba per poder entrar dintre l'obrador. Li podem portar la mare i a la Gala? Sí, anem. Així acaba el dia perfecte de la família Camps per l'Empordà.